Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui posarem sobre la taula uns quants verbs que ens serviran per enriquir una mica més el nostre llenguatge. Són verbs que potser tenen una conjugació una mica més dificultosa o potser són verbs que són sinònims d'altres verbs que tenen un ús més habitual. A veure quin d'aquests verbs ja domines i a veure quins encara no. Endavant! Llegir. El verb llegir. Comencem per un clàssic. Aquest verb se'ns complica la conjugació perquè tenim alhora dos sons que incrementa la dificultat en la pronunciació. Estic parlant del so de la G i la E, G, i la G i la I, G. A més, afegim el so dix que tenim en aquest verb i que tindrem en alguns verbs de més endavant. Repassem el verb llegir en present d'indicatiu. Jo llegeixo el diari. Tu llegeixes un llibre d'història. Ell llegeix un poema. Nosaltres llegim en veu alta. Vosaltres llegiu a poc. Ells llegeixen abans d'anar a dormir. El truc per millorar la pronunciació és sempre el mateix, no hi ha secret. És parar l'orella, escoltar converses, escoltar la ràdio, escoltar el que sigui en català i després provar de repetir en veu alta. Hi ha gent que s'enregistra amb el seu propi telèfon per després escoltar-se o que parla davant el mirall, el que a tu et serveixi més. Cada persona té un aprenentatge diferent. Et deixo a la caixa de descripció, aquí a sota, un enllaç amb la conjugació del verb llegir i de tots els que veurem avui. Verb dur. Dur, a part de ser un verb, també és un adjectiu per definir coses molt resistents, com al meu cap, un cap dur, o un terra dur, o un pa sec, que és un pa dur. Per tant, no confondre l'adjectiu dur amb el verb dur, que és sinònim del verb portar. Portar una cosa cap aquí, portar una cosa cap allà, i que podem fer servir en el sentit de portar físicament una cosa. He de dur un paquet a correus. O dur també en el sentit de guiar. Aquest camí ens durà fins al poble. Ens durà, ens portarà. O en el sentit de mantenir o seguir fent una cosa. Duc 2 mesos planificant el viatge. Porto 2 mesos planificant el viatge. Pots fer servir els dos verbs, dur o portar, però si fas servir el verb dur, duràs el teu català al següent nivell. Esgarrar. El verb esgarrar significa fer malament una cosa o fer malbé una cosa, estropear. Exemples. Va esgarrar l'examen perquè no havia estudiat prou. Ho va esgarrar tot amb mentides. Antigament, en temps de guerra sobretot, es deien esgarrats els que havien perdut un membre a la guerra, els que havien perdut un braç o una cama o havien estat greument ferits, esgarrats o mutilats. Exemples. La guerra va deixar molts soldats esgarrats. Em vaig esgarrar un dit pelant una poma. Aquest és el meu cas, mireu. Xerrar, verb xerrar, o també el verb enraonar. Aquí tens dos sinònims del verb parlar pel preu d'un. Per diferenciar-lo del verb parlar i donar-li uns matisos, podem dir que el verb xerrar s'utilitza per dir que es parla molt i sense gaire substància, pel sol gust de xerrar, o que es xerra indiscretament. Exemples. Ens van quedar xerrant fins a la matinada. Va xerrar més del compte i va esgarrar la sorpresa. En compte que aquí he ficat dos verbs dels que ens ocupen avui. I la conjugació és exactament igual pels tres verbs. Jo parlo, jo xerro, jo enraono. Tu parles, tu xerres, tu enraones, etc. Us recordo que us deixo aquí baix a la caixa de descripció els enllaços de tots aquests verbs. Adreçar. Verb adreçar. Aquest verb té tres significats principals.
Aquests 3 significats es podem resumir com adreçar, posar dret a una cosa, adreçar, dirigir-se a algú, o adreçar en sentit figurat, que significa encaminar o obligar a algú. Primer significat, posar dreta una cosa que és torta o corbada. Vaig adreçar la tomaquera amb una estaca. L'operari ha adreçat la canonada que s'havia caigut. Adreçar, posar recte o alinear. En el segon cas, dirigir-se a algú o a algun lloc. Com ara mateix jo m'estic adreçant a tu. Et parlo a tu, m'adreço a tu. Exemples. El director va adreçar un discurs al públic. O van adreçar una carta de queixa a l'Ajuntament. I en sentit figurat vol dir obligar o encaminar algú. Exemples. No adreçaran el seu fill només amb disciplina. O l'entrenador va adreçar l'equip després de 5 derrotes. Prendre, verb prendre. De ben segur que aquest verb serà el que més farà servir de tots els que veurem avui. La dificultat d'aquest verb rau en la pronunciació de les 2 R's que conté. Prendre. Si al començament et costa, pots dividir-lo en 2 parts. Prendre. Prendre. Més enllà de la pronunciació, hem de fer atenció dels molts significats que té aquest verb. Els més habituals els he dividit en 3 grups. Prendre en el sentit d'agafar una cosa amb les mans, de coger, agarrar. Vaig prendre uns llibres del prestatge. La mare va prendre el nadó en braços. Prendre també el podem utilitzar en el sentit de treure, quitar. Exemples. El seu pare li va prendre el telèfon com a càstig. Li van prendre el moneder de les mans. I en el tercer grup d'usos de prendre, podem traduir-lo com tomar, quan prenem un cafè o prenem un medicament. Però també podem prendre precaucions, o prendre decisions, o prendre la paraula per intervenir, prendre nota quan anotem, o prendre declaració a algú, prendre exemple quan imitem, bon o mal exemple, prendre mides quan mesurem, prendre el sol, prendre una dutxa, prendre l'aire, prendre una cosa per una altra, quan confonem, per dir que confonem 2 coses, i una llarga llista d'usos de prendre. Aixafar, verb aixafar. Deformar alguna cosa per compressió. Podem aixafar-li el peu a algú quan el trepitgem, o podem aixafar unes patates bullides amb una forquilla per fer-ne un puré. En aquest verb ressalta com a única dificultat el so de la X, d'aixafar o d'aixeta. Et deixo un enllaç per aquí dalt del vídeo que vam dedicar específicament al so d'X. Alguns sinònims del verb aixafar són xafar, tant podem dir xafar com aixafar, jo xafo, jo aixafo, verb esclafar, aixafar, esclafar, o verb trepitjar si estem aixafant amb els peus. En sentit figurat, aixafat significa estar abatut, perdre tota força física o moral, sentir-se aixafat, sense esma per res, estar aixafat, estar abatut, estar lesionat, estar esgotat. Exemples. Les males notícies em van deixar aixafat. El refredat l'ha deixat aixafat al llit tota la setmana. Coure, verb coure, verb irregular, així que és molt important que vagis a descripció a veure la seva conjugació. Aquest verb el fem servir per expressar que per la preparació d'un aliment fem servir un procés d'escalfament, verbo cocer. Podem coure un pollastre, però també podem coure porcellana, podem coure maons o qualsevol cosa que necessiti l'acció del foc. Alerta, no confondre el verb coure amb el metall coure, encara que podem coure aliments dins una olla de coure. Aquesta tarda courem unes galetes casolanes. Fa temps que no coem el pa a casa. També utilitzem el verb coure
quan tenim la sensació dolorosa semblant a una cremada, com en una ferida. La ferida del colze li courà durant dies. M'he de posar col·liri, els ulls em couen. Bé, doncs fins aquí la petita mostra de verbs que volia fer avui. Crec que no m'ha deixat cap. Si tu n'has trobat a faltar algun, pots deixar-ho aquí baix en els comentaris. I ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, dit-te damunt i ens veiem aviat.